Paraula al president. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, portem molts anys sentint aquesta banda sonora, aquesta lletania, exactament igual com darrerament hem sentit la lletania, que posar urnes és igual a cop d'estat. En el sentit que el procés d'independència de Catalunya espanta les inversions i afecta l'economia. Ja he dit més d'una ocasió, i vull reiterar aquí, que si haguéssim de treure alguna conclusió o alguna conseqüència en la relació causa-efecte, potser seria la contrària. Perquè en el període de l'anomenat procés és quan s'ha batut el rècord, i parlo també del 2016 i del primer trimestre del 2017, s'ha batut el rècord, per exemple, d'empreses exportadores de Catalunya. Tenim avui una economia més internacionalitzada de la que teníem a l'època de l'Estatut. La Catalunya preindependència resulta que atrau més inversió estrangera directa que la Catalunya autonòmica. És més, hem batut el rècord històric de totes les sèries històriques en inversió estrangera directa a Catalunya. Resulta que estem creant més ocupació. Ja sé que això els preocupa i no els agrada, senyors de Ciutadans, que a Catalunya les coses vagin bé. Però a Catalunya resulta que estem reduint l'atur a més velocitat que el que redueix Espanya i estem creant més ocupació que la que crea Espanya. I cregui'm que, a més, som la factoria d'empreses de l'estat espanyol. Ja ho sé, a vostès els preocupa molt quan senten dades positives perquè no encaixa amb el relat aquest que l'economia fuig del procés d'independència. I quan les dades els desmenteixen, llavors fan soroll perquè diuen no acaba d'agradar-los. Doncs miri, és veritat, què vol que els digui? La realitat és tossuda i resulta que avui Catalunya, la Catalunya d'avui, la Catalunya que vostès maleeixen i de la qual mal parlen tant dient que està governada per fanàtics... Escolti'm, tranquils. Silenci, sisplau, silenci. Diguin tranquils, home. Deixi'm acabar. Deixi'm acabar. La Catalunya que vostès diuen que està tan mal governada, avui és una de les regions que atrau més inversió estrangera d'Europa. És el territori de l'estat espanyol on més creix la inversió estrangera directa. És més, tant són les perspectives favorables que les dades que va presentar la Càmera de Comerç la setmana passada, que els convido a tots vostès a conèixer-la, que veuran que el PIB català creix en el conjunt d'Espanya, en què veuran que la inversió directa de l'Estat és del 8,9, en què veuran que la recaptació de tributs a Catalunya representa el 21% de tot l'estat espanyol, que les informacions darreres del BBVA, en aquest cas, senyalaven que les perspectives han millorat fins i tot per aquest 2017. 3,3% del PIB, 2,8% pel 2018 i una taxa d'atur pel 2018 del 9,3%, amb la creació de 230.000 llocs de treball. President, ha exhaurit el temps. Crec que això són dades de les quals ens podem sentir molt satisfets. Moltes gràcies, president. Pregunta